i nenes, ja ho sabeu que molt aviat venen els Reis d'Orient, oi? Venen la nit del 5 de gener per portar regals a la gent i celebrar que comença un nou any. Però sabeu el que més els agrada al Melcior, el Gaspar i el Baltasar? Els agrada molt que els escriguin cartes i els expliquin coses. Què us sembla si fem la carta als Reis? Preparats i preparades? Per escriure la carta als Reis necessitarem un paper ben xulo, un sobre i uns retoladors. I ja ho tenim tot per començar. Primer de tot, els hem de saludar i presentar-nos. Estimats Reis d'Orient, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Soc la Roser, de Lleida. Després els hem d'explicar com ha anat aquest any que ja s'acaba. Jo aquest any m'he portat superbé. I vosaltres? He après moltes coses noves i he ajudat als meus amics i a la meva família. I ara que ja saben lo bé que ens hem portat, els podem demanar algun regalet, perquè els Reis d'Orient són supergenerosos. Aquest any nou que comença, m'agradaria aprendre coses sobre les cuques. Així que m'aniria molt bé un conte sobre cuques. Al meu germà, si us plau, porteu-li un trencaclosques, que li agraden molt. I també m'agradaria un joc de taula per poder jugar amb tota la família, si pot ser, és clar. Quan vingueu a casa meva, trobareu torrons i neules al balcó, per si teniu gana, i també aigua pels camells. Us envio una abraçada molt forta. Quan hagueu acabat, tireu la carta en una bústia o doneu-li a un patge reial. De ben segur que els hi faran arribar. Ei, que ja ha marxat? Deixa'm veure. Em sembla que encara no. Ara, va, Gaspar, ves. Sí, Gaspar, vés-hi tu. I sobretot, que no et vegi ningú. A veure de qui és aquesta carta? Ah, de la Roser. Oh, quin dibuix més bonic. Diu que vol aprendre coses sobre les cuques. Aquest llibre li anirà perfecte. I un trencaclosques pel seu germà. Aquest segur que li agradarà. I per acabar, un joc per jugar en família. Li portaré unes bitlles, que és un joc molt divertit. A veure, em sembla que ja ho tinc tot. Gaspar, que no vens? Ja va! Estava acabant els regals de la Roser. Anem, Sí, que encara ens queden moltes cartes per obrir i molts regals per preparar. exacte. Anem.